Hola a tots i a totes. Avui parlarem en el nostre club confinat online de Joan Lluís Lluís. Soc aquell que va matar Franco en el nostre club confinat de la biblioteca de la Roca. Us parlarem d'aquest autor, Joan Lluís Lluís, un autor que ha viscut en diferents períodes de la seva vida amb dos costats de la frontera, la Catalunya Nord i la Catalunya Sud, segons les vicissituds de la vida, econòmiques, etc., històriques, però que especialment ha viscut molt a la Catalunya Nord, a Voló especialment, ha viscut també al Vallespí i que té una estimació especial per la terra, per la Catalunya Nord, i que això es transmet en les seves obres, això es veu molt bé. Jo sóc aquell que va matar Franco, hi ha una especial, una de les capes, de les moltes capes que té aquest tapís, que és aquest llibre, un dels molts fils que té el tapís, és aquesta estimació per la terra, per el paisatge, per la geografia, per tot el que conté, i per la tradició i per l'espai, no? Per l'espai físic del Vallespí, de la Catalunya Nord. Una altra de les característiques que té la literatura d'en Joan Lluís Lluís és la seva defensa des de sempre de la llengua, no? Ha estat una persona que sempre ha defensat la llengua per sobre de tot. Ell ha criticat sempre el llengüicidi que ha patit el català a tots els territoris, però especialment a França. Ell col·labora amb diferents diaris i amb diferents mitjans en català. I és un dels pocs escriptors que ha lluitat molt per poder escriure en català al costat nord de la frontera, i que de fet tota la seva obra literària s'ha publicat al costat sud de la frontera per la dificultat que té de publicar en català al costat nord de la frontera. I és una de les coses que sempre ha constatat i ha volgut protestar per aquesta manera que té l'estat francès de discriminar la llengua catalana dintre de tot l'estat, no? Diu que a casa seva en general no es llegia molt, en general no hi havia molts llibres, la seva àvia no llegia especialment, però que ell des dels 13 anys ja va tenir la idea fixa de que volia escriure. Diu en una entrevista: a l'escola tot d'una em vaig adonar que escrivia més bé que la majoria dels altres alumnes, esclar que en francès, ja que el català estava en aquells anys totalment exclòs. Em va semblar meravellós saber fer una cosa més bé que els altres, i justament era una cosa que entroncava amb la lectura, que era allò que més m'agradava. I a partir dels 16 anys va conjuminar aquesta vocació amb la voluntat de recuperar i desenvolupar la identitat catalana. Fins als 20 anys només parlava català amb el meu pare, i era un català molt rudimentari, molt empobrit, literalment d'estar per casa. Per a mi el català era una llengua de l'encop pròpia i llunyana. No tenia ni idea que tingués regles gramaticals, diccionaris o que disposés d'un corpus literari. Per tant, va ser un descobriment per ell, la llengua catalana, i ho podem veure com aquest descobriment és part també del propi protagonista de Jo sóc aquell que va matar Franco, perquè dintre del llibre hi ha una part vital del propi autor, Joan Lluís Lluís, i és aquesta part vital també de la llengua, de la defensa de la llengua, de la defensa del català, del descobriment dels diccionaris, del descobriment de les paraules, de l'enriquiment de la llengua, de l'enriquiment de la història de cada paraula, de com cada paraula té un gust especial
que ens dona identitat i ens dona el plaer de conèixer-nos a nosaltres mateixos a través de la nostra llengua. Hem de dir, doncs, que en Joan Lluís Bisc és un escriptor, però també, sobretot, és un activista de la llengua, no? És un activista de la llengua que ha treballat amb ella i per ella des de tots els punts de vista literaris i periodístics des de fa molts anys. I ja passant a parlar una mica més del llibre i sense entretenir-nos massa per no fer-ho molt llarg, direm que Jo sóc aquell que va matar Franco és en principi un llibre de ciència ficció, és una distopia, perquè clar, partim de la idea que en un principi partim d'aquella idea de dir i si Franco no hagués dit no a Hitler, què hagués passat? I si Franco no hagués dit no a Hitler, com hagués evolucionat tot plegat, no? Doncs aquest és el cas que ens està explicant en Joan Lluís Bisc. Des d'aquest punt de vista això seria una distopia, no? Diguéssim que en Joan Lluís Bisc construeix una història que té molts fils, que és com un tapís, que té moltes històries, perquè ens explica la Guerra Civil vista des d'aquest punt de vista, ens explica els camps de refugiats i d'argelers, amb tots els republicans que van patir la repressió als camps de treball d'argelers, però també ens explica la persecució que van patir per al feixisme, ens explica tot plegat des del punt de vista d'aquest i sí, no? Però aquest i sí ens porta més enllà fins a un spoiler molt gran que ens el fa des del primer moment amb el títol, perquè ens diu jo sóc aquell que va matar Franco. Des del primer moment ens explica com acabarà la història, però és que no és això l'important, perquè ell en una entrevista ho diu, necessitem matar Franco. Això és evident, perquè Franco diuen que va morir, però en realitat va hibernar. Estava en hibernació i ara s'ha despertat, avui dia, no? Amb aquestes paraules expressa en Joan Lluís Bisc, amb aquesta entrevista que se li va fer a la CatCon, a la Convenció Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia d'aquest any passat, expressa com el feixisme encara existeix i com encara es fa factible, i com cal posar-lo sobre la taula. I que ell, d'alguna manera, amb aquest llibre que va guanyar el Premi Sant Jordi, volia posar en relleu això, no? I com calia matar Franco, com calia seguir matant el feixisme, com calia posar en relleu que el feixisme encara existia. Però el llibre té moltes més coses, com ja us he dit abans, té moltes més capes, perquè també ens parla doncs, d'aquest amor a la terra, d'aquest amor al Vallespí, d'aquest amor a la geografia, al paisatge. Hi ha un moment donat en què el protagonista recorre les terres, no? I veu ens parla d'un lloc on veu una inscripció en una pedra amb el Canigó al fons, no? Que diu, malfia't de la història, somia-la i refés-la. Això és el que fa ell, no? Refà la història en aquest llibre, és una cita de Pere Quart. L'escriptor diu que ell l'havia vist de petit amb un monolit que hi ha enmig del Canigó fent una passejada i que se li va quedar molt fixada en el cap i després la va voler utilitzar en aquest llibre, malfia't de la història, somia i refés-la, se li va quedar fixada i la va voler utilitzar en aquest llibre. Per tant, hi ha moltes capes, hi ha història, hi ha geografia, hi ha paisatge, hi ha discurs polític, no? Perquè hi ha aquesta refer la història per repensar-la, no? Per criticar aquest de retornar del feixisme que cal posar-lo en relleu, no? Avui dia, i que cal que tots el tinguem molt present, i per tant que cal que tinguem la situació molt al dia del que està passant, no? Diguéssim. I per últim, també, per tant, són moltes històries superposades,
les que ens presenta aquest maqui tan especial que li falta un ull, l'Agustí, que en va trenques i barranques, que fa unes amistats molt potents, que estima tant la llengua, que estima tant els diccionaris, que estima tant la paraula, que a través de la llengua i de la identitat es fa la seva pròpia persona, i que al final acabarà, doncs, això, matant a Franco, això que ja sabem des del primer moment, perquè l'autor ens ho diu només començar el títol, però és un personatge que se'ls fa estimar, que es fa molt especial i que ens explica a través de les seves vivències, de la seva vitalitat, del seu moment vital molt especial, des que és nen fins que és adult, fins que és molt adult, ens explica tota la seva experiència vital a través d'un moment històric molt interessant d'Espanya i de França, i de la Catalunya nord i de la Catalunya sud. Ens explica la nostra identitat, la seva, la nostra, i d'una manera molt especial en Joan Lluís Lluís aconsegueix entrar en tot allò que som nosaltres, que és Catalunya, que és la nostra llengua, que és la Catalunya nord i la Catalunya sud, que penso que és molt interessant. Una aportació a la nostra identitat mirant aquestes muntanyes del Canigó, que es poden veure a les portades, que ara que estem confinats ens obre també amb aquests paisatges que descriu del Canigó una finestra, perquè quan llegim ens imaginem aquests paisatges del Vallespí i tenim ganes de tornar-los a veure més enllà del que podem veure amb les quatre parets que estem rodejats tots aquests dies. I bé, a partir d'aquí us he fet 5 cèntims del llibre i del que jo he vist una mica així ràpidament, i començarem a parlar del que ara heu vist tots vosaltres. La paraula és ara per tots vosaltres. Seguim.